El Nepal és un petit país d'Àsia que es troba entre el Tíbet i la Índia. No cal dir que el Nepal és molt condicionat i conegut per les seves grans muntanyes, com l'Everest i l'Annapurna, que formen part dels Himalaies, que és la frontera nord del país. Al sud, a la frontera amb l'Índia, hi ha una zona molt rica en diversitat, que es troba a les planes fluvials dels grans rius que baixen de les muntanyes. Es tracta de la regió del Tarai, indicada en blau. En aquesta regió, de clima tropical, hi podem trobar dues de les joies naturals d'Àsia, els parcs nacionals de Chitwan i de Bardia. Al Nepal, els rius són sagrats, doncs pels nepalís, majoritàriament hinduistes, simbolitzen el fluir de la vida i el contacte amb les aigües sagrades està integrat en la seva religió. El paisatge fluvial és molt característic, un riu ample i cabalós, aparentment encaixat en un riu arenós limitat per grans talussos de sorra fèrtil sobre els que creix el bosc. Al juny, el desglàs de les muntanyes coincideix amb setmanes de pluges torrencials continuades, que provoquen grans inundacions i mouran el curs dels rius i els bancs de sorra. El riu, en aquest cas el Karnali, el seu pas per Bardia és ple de vida. Un banc de peixets intenta superar un obstacle, però ha tret una tortuga que els caça. Però els que sí que mengen de debò peixos són els cocodrils, que jeuen a la sorra per escalfar-se al sol. I és que molts animals visiten els rius per alimentar-se, com és el cas d'aquest blauet, de la mateixa espècie dels que podem veure aquí a Catalunya. Altres, però, són aquí per altres motius, com per exemple reproduir-se. Aquest duc vigila des d'una distància prudencial el seu niu per no revelar-ne la ubicació. Els polls són una fauna del talús d'arena junt al riu, doncs no hi ha penya-segats on fer-hi els seus nius. El riu Karnali, al seu pas per Bardia, és poderós i tan cabalós que alberga espècies com dofins d'aigua dolça. El llit del riu és amplíssim i ple de canals i de tolls. Aquest ambient és fàcil observar animals com aquest mascle de pioc reial. El xerramec estriat busca insectes mentre fa equilibres sobre l'herba elefantera, una gramínia que arriba fins als 2 metres d'alçada. Però és clar, tants animals no han passat desapercebut els depredadors. Aquest duc jove espera pacient en una branca d'un arbre. També hi ha grans carnívors i aquí el rei és el tigre. Aquesta femella prenyada patrulla els tolls buscant cérvols o senglars. És un animal impressionant, majestuós i molt difícil de veure. Riu avall, prop de l'herba alta, ens apareix pasturant un rinoceront. Aquest gran herbívor de fins a 1.000 quilos de pes necessita menjar contínuament, doncs el seu estómac no és compartimentat com els de les vaques i per tant no és eficient extraient nutrients de l'herba. Això ho compensa menjant molt, fins a 100 quilos d'herba al dia. Prop d'un toll hi trobem un vedell de rinoceront passejant. La mare, que el vigila des de la seguretat de l'aigua, l'allatarà i protegerà durant 2 anys. A diferència dels rinoceronts africans, els indis passen molt de temps a l'aigua i tenen només una banya. Precisament, aquesta banya ha estat la seva maledicció, doncs la creença errònia de molts xinesos que la pols de banya de rinoceront dona vigor sexual i cura enfermetats com el càncer ha esperonat els furtius a massacrar-los. Gràcies a l'esforç dels governs indi, pakistanès i nepalès, la situació per això s'ha capgirat. Això sí, els parcs estan protegits per l'exèrcit, que manté contingents permanents i contínues patrulles fortament armades. Així, els rinoceronts ens van portant endins la jungla,
Aquí ja no és tan fàcil veure animals, per grans que siguin, degut a l'espessa vegetació, però és precisament al bosc on hi trobarem més biodiversitat. Les jungles del Tarai estan conformades per grans arbres i fins i tot hi ha arbres que creixen a sobre altres arbres. També hi ha grans lianes, com aquest ficus estrangulador, que s'enrosquen al voltant d'un tronc. En aquest cas, l'hospedador ja ha mort i s'ha podrit, però la liana, d'1 metre de diàmetre i més de 30 metres de llarg, sobreviu i encara s'enfila. Els fongs tenen una gran importància doncs descomposen la gran producció de matèria vegetal, mobilitzant nutrients cap a la cadena alimentària. I és que les petites coses, com les abelles i les formigues, tenen un paper primordial al bosc, al Tarai i a tot arreu, doncs són la base de la cadena alimentària. Els formiguers, com aquest a Bàrnia, poden ser molt grans, estructures de fins a 2,5 metres d'alçada, amb ventilació i refrigeració que les formigues construeixen en sols 2 o 3 dies. En canvi, al Parc Nacional de Chigwang no trobarem formiguers tan grans. I això és degut a la presència de l'ós negre asiàtic. Aquest animal furga els formiguers amb les seves urpes, tot buscant el seu menjar preferit, les formigues. Es tracta d'un animal tímid i molt difícil de veure. La jungla té una cançó característica, ineludible i repetida fins la desesperació. És l'acalat de pit blanc. Tanta abundància li permet passar la major part del dia reclamant una femella per aparellar-se. Si escolteu, sentireu aquest cant moltes vegades en aquest vídeo. Tot és viu a la jungla, amb bèsties per tot arreu, com sargantanes. Les capçades dels arbres formen un segon pis al bosc. Tot està molt poblat. Moltes espècies de bicots busquen insectes, com aquest barbet de cap bru o aquest bonic picot flameback, que busca formigues als troncs. El cucut indi és molt similar al nostre i també parasita nius altres ocells com les garses. Altres ocells són més imponents, com aquest estom plomallat. Aquest ja no s'alimenta d'insectes, sinó principalment d'altres ocells. S'espera immòbil a una branca i sorprèn les seves víctimes amb el seu vol acrobàtic i ràpid. Les seves ales curtes i cua llarga li permeten volar a gran velocitat entre les branques. Furgant pel sotabosc hi trobem un animal que ens és familiar, el senglar, el gran omnívor del bosc. Per tot el bosc hi ha grans ramats de cérvols de diferents espècies. Aquests són cérvols motejats i fan ramats de fins a 50 individus. Aquest és un cérvol d'aiguamoll, un molt gros, de fins a 280 quilos de pes. Aquest gran mascle ha vingut al riu a beure, i és que la gran majoria de mamífers necessiten disposar d'aigua amb una certa freqüència. Això sí, el moment de beure és crític i perillós, doncs són vulnerables a depredadors. Per això és molt important la presència de punts d'aigua permanents per mantenir una certa densitat de fauna. Els gestors del Parc Nacional de Bàrdia excaven i inunden basses per compensar el fet que les pluges són més espaiades degut al canvi climàtic. A la vora del riu també hi trobem aquesta família de langurs. Són micos que viuen en grups amb complexes estructures socials i jeràrquiques. Busquen menjar entre els arbres i movent-se, sobretot per l'estrat arbori. Enfilats, veuran els tigres acostant-se i fan crit d'alarma que molts animals del bosc reconeixeran.
Alguns bancs d'arena es van dipositar fa milers d'anys i les fluctuacions al nivell d'aigua han fet aflorar sals que molts animals cercaran amb avidesa, com aquestes orenetes, però també cérvols, rinoceronts o elefants. Aquest gran mussol pescador viu precisament en un toll creat pels guardes. Espera en una branca que arribi la tarda per caçar peixos que s'acosten a la superfície de l'aigua. A les clarianes del bosc han creat els elefants i podem trobar l'àguila colobrera emplomallada. Doncs aquí li serà fàcil capturar llangardaixos i serps mentre jeuen al bosc, buscant escalfar el seu cos de sang freda. Aquest individu era molt poc tímid i fins i tot diria que li agradava xupar càmera. Doncs mentre estàvem intentant filmar un altre ocell, se'ns va plantar al davant, tot demanant un protagonisme ben merescut. A pocs metres de distància, un gaig indi gaudeix del sol de la tarda. En arbres propers hi trobem coloms com aquest colom verd que es neteja el seu plomatge mentre els sons de la nit ens van envoltant. Un oriol, com els que viuen a Catalunya, se'n va cap al seu niu. Amb la nit, un segon torn de fauna va sortint, com aquest mussolet de jungla que va al darrere d'escarbats i altres grans insectes que surten quan el sol es pon. La nit cau mentre tornem pel riu on hem començat el nostre itinerari. Ha estat un altre dia a les jungles del Terai.